Bon dia a tothom, sóc el Josep Maria Ubach. Vaig estar molts anys treballant al Ministeri de Cultura del Govern d'Andorra. I el Jordi Guillemet, director de l'Institut d'Estudis Andorrans, m'ha demanat de participar en aquestes càpsules que feu a nivell històric per parlar d'un tema que és, penso, prou atractiu en l'àmbit de la cultura. L'any 1989, el ministre de Cultura llavors, Roc Rossell Dolcet d'Encamp i el senyor Josep Pintat i Solans de Sant Julià, cap de govern, van decidir homenatjar persones vinculades amb el món de les arts, les lletres, de la cultura andorrana i ens demanar que ens poguéssim a treballar al respecte per veure què es podia fer. I per aquest motiu, després de moltes recerques, vàrem dur a terme un projecte que inicialment ens va semblar difícil i vàrem decidir una persona a la que tots creiem que era el projecte més difícil, però possiblement l'ideal. El personatge triat va ser Eduard Fornells i Marco, i gràcies a la seva filla, Genoveva Fornells, i sobretot el seu fill, Gilbert Fornells, ho vàrem poder tirar endavant. Eduard Fornells va néixer a Barcelona el 1887, de pare andorrà, Ventura Fornells, de Cal Col·lector, d'Andorra la Vella. Si voleu us ensenyo. Es veu? Sí, doncs això és la foto del dia de casa. De Cal Col·lector del barri del Puy, va tenir 13 fills. El pare, us ensenyaré per visualitzar qui era. Sí? Perfecte. Una mica rudimentari, però anem bé. Van tenir 13 fills, dels quals tots van viure i es van portar bé. Però l'Eduard, estudià de gravador, cisellador, en cambra, a una de les escoles més prestigioses que tenia l'Ajuntament de Barcelona, que es dedicava a l'artesania i a les arts aplicades i oficis artístics. L'any 1907, amb una bona formació, ja una mica grandet, tenia tot just 20 anys, va marxar a Santander. Aquesta és una foto que surt en el catàleg de quan va marxar a Santander. Molt bé. En allà va comptar a treballar a la companyia de Sillage Français, tot gravant les matrius per imprimir caixes metàl·liques, sobretot de llauna, encegaments, betums, galetes i altres particularitats i cosetes que feien servir pel consum domèstic de molta gent. L'envelliment de l'envoltori era molt important en aquella època perquè els mitjans de comunicació no són els que teníem avui en dia i tenia que ser molt visual per poder ser comercial. L'any 1909, i possiblement a demanda de la companyia, es desplaçà a París. I un cop allà va conèixer a René Lalique. No cal ni dir que aquells anys París era la capital del món. Entre molts altres, artistes com Brancusi, Kandinsky, Picabia, Braque o mateix Picasso, escriptors, poetes, joiers, o els cabarets com l'Enfer, el Moulin Rouge, la Lune Rousse, Le Chat Noir, els barris d'artistes, les galeries d'art, sales d'exposicions, convertien la ciutat en la ciutat de més artistes d'arreu del món per metre quadrat. Alguns, molts o pocs, varen triomfar i altres varen caure en l'anonimat o varen tornar cap a casa seva. I René Lalique va contractar. Però cap a l'any 1911, i entre l'11 i el 13, no sabem la data exacta, es va establir pel seu compte el número 38 de la rue Stendhal, prop del cementiri Père Lachaise, avui dia monument nacional amb personatges il·lustres enterrats en allà, que recomano que si mai aneu a París que el visiteu perquè realment val molt la pena. Una anècdota que és força simpàtica, penso, que és que el dia 11 de novembre del 1918 es casà amb la senyora Joaquima Amat i Duran, que era natural de Sabadell, a l'església dels Blancs Mantó, una església extraordinària, que és el del barri de Le Marché, un dels barris prestigiosos de París, sobretot a l'època. Però la sorpresa va ser que en sortir de la cerimònia totes les campanes de París i de tot França es varen posar a repicar a les 11 del matí, perquè va ser l'hora que es va signar l'armistici de la Primera Guerra Mundial. I m'imagino la cara dels nuvis, sobretot de sorpresa, al veure que sortint de l'església
les campanes de tot París repicaven, no sabien si era per ells o per qui, què podia passar. L'any 1919, que encara mantenia un contacte amb René Lalique, començà a treballar materials com l'alumini, plàstics, i va ser ell el que aconseguí que René Lalique comprés una premsa per treballar l'acetat de cel·lulosa, que era la matèria que llavors estava no de moda, però la més gosarosa per treballar segons quin tipus de materials. Aquesta màquina permetia treballar i afinar molt bé els plàstics primitius o utilitzar-ho com a esmalts per aplicar en superfícies molt delicades. No? Després d'anys d'experimentació amb aquestes màquines i amb aquests materials, cap al 1925 participa a l'exposició de la Dessert Décoratif et Technique Moderne, i el 1930 ja té el seu propi taller a París, on hi treballaven gravadors, ciselladors, decoradors, mecànics, formats tots a les millors escoles d'art i artesania de París, que eren excepcionals. I això fa que començar a tenir clients importants com Bourgeois, Roger Gallet, Patou, Landin, Orsay, Ward i molts altres. Vull dir que no podem citar-los tots perquè seria una de les més llarga. De les obres que va fer en aquells anys, voldria posar de rellevància aquestes dues, perquè les penso que són extraordinàries. No sé si ho veuen bé. No cal que fixis el cap. Val. Doncs això perquè veiéssiu la delicadesa i els materials que utilitzava per poder donar servei en els industrials, diguéssim, que li demanaven aquestes. És a dir, aquests recipients que a més havien de tindre una certa qualitat visual per poder fer més comercial, diguéssim, evidentment, els seus productes. L'any 1936, i amb motiu de les seves investigacions amb aquests nous materials, es produeix el miracle per Eduard Fornells, ja que fabrica unes boles de billar amb les mateixes qualitats i particularitats que les antigues que es fabricaven amb defenses d'elefant. Hi ha una fotografia justament també que tinc per aquí, deixeu que la trobi, aviam si la trobo, que demostra l'impacte que va tindre el seu invent en l'àmbit del billar. Això és una pàgina que li va dedicar una de les revistes de llengua francesa més conegudes arreu del món, Le Billard Sportif. Totes les federacions serioses valen homologar ràpidament les seves boles, feien el mateix pes i el mateix diàmetre que les dels elefants, feien 61 mil·límetres de diàmetre i un pes de 206 grams, però l'avantatge que tenien és que no es deformaven i no canviaven per qüestions d'humitat ambiental, però que sobretot permetien que no se sacrifiquessin elefants, que això era el més important. L'any 1938, i ja anem una mica cap endavant, construeix la seva casa a Andorra, a l'Avinguda Meritxell, número 18, i la casa es converteix en un punt de reunió on sovint s'hi podia trobar el colonel Boulard, que tothom recordem a nivell històric, o Isabel Sandí, i el mateix Eduard Fornells. Era un saló de te, amb un espai amb un raconet, però a l'altre costat hi havia també un espai de venda d'articles que ell mateix fabricava. I aquí va ser quan va començar a fabricar els productes andorrans, com flors d'Andorra, aigua... Sí, aquesta és la fotografia de l'espai, diguéssim, de l'espai Fornells, diguéssim, el número 18 de l'Avinguda de Meritxell. I després va començar a fabricar, com us deia, les flors d'Andorra, aigua de fricció, amb perfum de gandalla, que elaborà juntament amb un especialista. Això era bastant particular perquè, com vostès ja saben, Barcelona era una ciutat que tenia indústria potent, sobretot a nivell de colònies i perfums, potser no tant, però avui hi havia marques ja molt d'allò. Però justament el senyor Fornells va triar amb un senyor que es diu Antoine Chiris, de la vila de Grasse, a França. És la ciutat mundialment coneguda pels seus perfums. Ningú que no sigui realment de l'ofici al 100%, amb un nas extraordinari,
pot viure a Grasse, diguéssim, guanyant-se la vida fent perfums. I allà van elaborar també essències de tabac que es va comercialitzar juntament amb un licor, que era el licor d'Andorra a base d'anís, al mateix temps que venia porcellanes i cristalls de René Dalí. Eduard Fornells, amb una faceta nacional, també era amant de la fotografia i comercialitzar una petita col·lecció de postals amb la particularitat que hi havia textos d'Isabel Sandí. És la primera vegada a Andorra que es produeix aquesta complicitat entre imatge i text. Aquí teniu algunes de les imatges, una és Sant Joan de Caselles i l'altra és Andorra la Vella. Aquesta particularitat feia que fossin molt, molt atractives. Per quin motiu? Doncs perquè, en principi, els textos d'Isabel Sandí estaven trets del llibre que va fer intitulat Andorra. I això oferia una particularitat extraordinària. En aquesta imatge, la de Sant Joan de Caselles, es va produir una particularitat. I és de que ell tenia la placa fotogràfica en vidre, però va patir algun accident, i tot el fons, diguéssim, de darrere, o sigui, tota aquesta muntanya que hi ha aquí, és el fons, diguéssim, que forma part, diguéssim, de la imatge, se li va tacar, va desaparèixer i no volia perdre aquesta sensació d'alta muntanya amb un traginer que va pel camí ral. Llavors el que va ser agafar un especialista a París, van repetir la fotografia del paisatge de darrere, la van positivar sobre paper, la de davant també la van positivar sobre paper blanc i negre, ho van ajuntar i van comercialitzar tota aquesta sèrie, i la Sant Joan de Caselles sembla ser que era la que tenia més èxit de totes. El senyor Fornells va viatjar després sovint per Alemanya, Anglaterra, sobretot amb la seva dèria i la finalitat de descobrir nous materials sintètics, plàstics derivats de la baquelita, el plàstic que sortia dels petrolis, però malauradament va morir l'any 1942 amb tan sols 55 anys. M'han explicat una anècdota que no sé si és certa, però penso que valdria la pena citar-la. I és de que, en un moment donat, el Ministeri de Defensa francès li va demanar unes peces particulars amb teflons i plàstics molt moderns, d'això fa relativament poc, en el fill ja li van demanar, evidentment, el senyor Gilbert Fornells, perquè es tenien que posar en els mecanismes dels Exocet, que eren uns míssils d'aigua, que anaven per sobre l'aigua a 1 metre i mig, un metre i mig sobre la superfície del mar, i convertien aquest míssil en un objectiu que els radars no podien localitzar. Es van experimentar amb una guerra que no citaré, que incloïa dues potències europees, i es va fer a Amèrica del Sud, per entrar en detalls, i va funcionar perquè va haver-hi un vaixell que es va enfonsar per culpa d'un míssil d'aquests. En fi, això ha estat una pinzellada d'aquest personatge il·lustre de la nostra història que va protagonitzar l'exposició que el Ministeri de Cultura li va dedicar al 1989 i que va ser possible gràcies a la col·laboració dels fills, la senyora Gerard Fornells i Gilbert Fornells, però també van participar el malaurat Antoni Morell i el malaurat William Danjon, amb moltes altres persones. Malauradament, el catàleg es va fer únicament en català i poc després de la seva impressió vàrem rebre moltes demandes de diferents museus d'arreu i col·leccionistes per veure si existia una traducció en anglès, però no era possible i recomano, si voleu tenir més informació, de que pugueu consultar-lo a qualsevol biblioteca d'Andorra, la nacional, les que hi ha a qualsevol parròquia, perquè podreu tindre molta més informació del que us he donat avui. En tot cas, bon dia, cuideu-vos força i molta salut per a tothom.